Vam veure en el vídeo anterior una mica la introducció a la Revolució Russa, quina era la situació política del país quan va esclatar aquesta revolució o aquestes revolucions. Avui anem a veure quin és pròpiament el transcorregut, el moviment que hi ha dins de Rússia i quines revolucions hi trobem. Som-hi, em faig petit i us ensenyo un nou mapa mental. Uau! Superbèstia. Algú dirà, profe, pero esto no se entiende. No te preocupis, t'ho explico con calma. Mira, es llegeix des del centre i si veiem aquí en color blau seran els eixos que començarem per aquí, pel 1905, passarem al 17, octubre del 17, una guerra civil i finalment l'estalinisme. Per tant, podem parlar de la revolució russa o de les revolucions russes. Aquí hi ha una mica depèn, d'acord? Mireu, tot plegat comença l'any 1905, molt abans dels grans esdeveniments importants que es produiran aquí, d'acord? 12 anys abans es produeix un esdeveniment que s'anomena Diumenge Sagnant. Què passa aquell dia? És un diumenge en el que unes 200.000 persones es congreguen davant del Palau d'Hivern, que és la residència del tsar i la seva família, per reclamar de manera pacífica unes millores en la seva vida, una reforma en l'agricultura, demanen millores, allò que dèiem de la primavera dels pobles, doncs 200.000 persones de manera pacífica es manifesten. Què passarà? Que en aquell moment resulta que el tsar, en Nicolau II, no hi és en aquell moment allà i el que està en el comandament ordena disparar i maten milers de persones. Una manifestació pacífica es converteix en una massacre. I aquesta massacre de seguida passa la veu i es trasllada a tota Rússia, no? Corre la veu d'això que havia passat. Què passarà llavors? Home, doncs que arrel d'aquest diumenge sagnant i d'aquesta repressió contundent, els obrers i pagesos s'organitzen, i aquí tenim una paraula superimportant, en sòviets. Aquests sòviets, d'aquí la República Socialista Soviètica, sòviet en rus vindria a traduir-se com a associació, agrupació, consell, és a dir, grups d'obrers, pagesos, soldats, s'ajunten entre ells per prendre decisions, per veure quines accions duran a terme, no? I gràcies a aquestes associacions comencen a organitzar manifestacions i vagues. Què passarà? Que arrel de que, malgrat la repressió contundent del diumenge sagnant, sembla que tot s'hagi acabat, això no és així, sinó que el poble continua queixant-se i al final el tsar no té més remei que comprometre's, fer uns compromisos, que de fet no complirà, però es compromet, signa, que farà una reforma agrària i que convocarà eleccions per sufragi universal a la Duma, al Parlament. Aquest Parlament oblidat, doncs que ara sí, hi haurà un Parlament i per tant el poble tindreu uns representants que puguin opinar i puguin fer lleis segons els vostres interessos. No es complirà. Aniran passant el temps, per cert, així també com a curiositat, mireu, aquest és el tsar Nicolau, en alguns moments de la història té la barba més llarga i aquí tenim la seva família. Pot semblar una tonteria, però té la seva importància. Fixeu-vos, aquesta és la seva dona, que es diu Alexandra, ella es diu Nicolau, és de la família dels Romanov, que porten 300 anys, la dinastia Romanov, 300 anys siguent el tsar de Rússia, i tenen 4 filles, però, clar, les filles no poden ser herederes del tron, de tsar, i, per tant, ha de tenir un fill. Al final, després de molts intents i de molts fracassos i de moltes morts infantils, acaben tenint un nen, que és aquest, que és l'Alexander. El que passa és que aquest nen pateix hemofília, aquesta malaltia que fa que la sang no coaguli quan tens una ferida i que, per tant, un cop, una ferideta, pot fer que et desagnis. Per tant, aquest mai podrà ser el seu successor, encara que ells de bones a primeres amaguen la malaltia
del nen perquè tothom pensi que serà el successor. Bé, seguim, mireu. Febrer de 1917. Aquí comencen a esclatar coses. Aquí ja comença a haver revolució. Mireu, tot comença amb una gran manifestació, una nova gran manifestació a Petrograd. Petrograd és el nou nom que han donat a una ciutat que s'anomena Sant Petersburg. Petro, sí? Burg, ciutat, Grad, ciutat. Aquesta gran manifestació no la podran reprimir com van fer en l'anterior perquè resulta que els mateixos soldats s'amotinen. Els soldats també estan vivint una situació de penúria, una situació desagradable i a més s'adonen que no poden disparar contra la gent del poble perquè ells són la gent del poble, de manera que es rebel·len contra això. Però a més, resulta que estem al 1917 i si recordeu, aquí estem en plena Primera Guerra Mundial. De manera que el mateix exèrcit i tots els cossos militars russos estan fins als nassos d'aquesta Primera Guerra Mundial que està matant i matant i matant i demanen que Rússia surti de la guerra. Què passa a l'any 1917? Que el tsar abdica. Aconsegueixen que el tsar, que no pot donar el seu tron al seu fill, abdiqui i es nomena un govern provisional que serà dels cadets, recordeu aquells, els cadets, i els esserites seran els que governaran. Aquest govern promet dues accions. Una, fer reformes polítiques i socials, però els costarà molt fer-les. Avançaran molt a poc i això generarà molt descontentament. I alhora cometen un gran error i és que es mantenen en la guerra. Havien demanat, el poble demana sortir de la Primera Guerra Mundial, però ells es mantenen. Què passarà? Que això endarrereix les reformes, perquè clar, tots els recursos van destinats a la guerra, genera molt malestar, la gent no vol anar a morir a Europa i els soviets, aquestes organitzacions, al final acaben exigint que aquest govern sigui destituït. Per tant, aquesta, fase de la revolució, o aquesta revolució, encara que és molt important perquè aconsegueix l'abdicació del tsar i que se'n vagi a una residència i que no pugui governar, no arribarà a gaire perquè ja el mes d'octubre, i per tant pocs mesos després, això cau. I què passarà aquí? Aquí és on hi ha la teca. Anem a veure si ho poso així. Molt bé, mireu. Octubre. Els bolxevics, radicals, majoritaris del partit, i radicals, agafen el poder i Lenin, que estava exiliat perquè aquí no podia fer res i era un revolucionari i va haver de marxar, Lenin torna. La Guàrdia Roja, que és un exèrcit bolxevic, fixeu-vos del color vermell, significatiu, aquest exèrcit bolxevic, que són gent del carrer que s'han agafat, s'han posat un uniforme vermell i s'han convertit en soldats, amb les armes que han aconseguit, pren el poder. I llavors, Lenin, ja en el poder, abans del poder, al mes d'abril, publica unes tesis, unes afirmacions de què és el que caldria fer en aquesta revolució. I el que caldria fer són les següents coses. Mireu, en primer lloc, diu que cal enderrocar el govern. I ho farà. Ara és octubre i ho fa. Segona cosa, s'han de reconèixer totes les nacionalitats de Rússia. URSS, serà la primera vegada que soni això, és la Unió de Repúbliques Socialistes, la ideologia, i soviètiques, organitzades en soviets. Té la seva importància això perquè aquesta gran Rússia reconeix que hi ha diferents cultures, ideologies, nacionalitats i que tal vegada cadascuna d'aquestes s'hauria de constituir en un país, en una república, en un estat que també sigui un estat socialista i un estat organitzat sovièticament, però un estat amb la seva gestió independent. També diu, i ho farà Lenin, que cal repartir. Què cal repartir? Mireu, en primer lloc, les terres. Les terres ja no poden pertànyer més a l'aristocràcia, sinó han de pertànyer als pagesos. I les fàbriques, aquestes fàbriques d'aquests inicis de revolució industrial que viu Rússia,
se'ls han de donar als obrers. I, per tant, els propietaris de terres i els propietaris de fàbriques perden tot el que tenen perquè el poder, el control, la direcció, la propietat d'aquestes terres i d'aquestes fàbriques passen a mans o bé dels pagesos o bé dels proletaris. Nacionalitzar la banca vol dir que els propietaris dels bancs perden els seus bancs, ara els bancs són de l'Estat i per tant l'Estat decideix què fa amb aquests diners. Instaurar un govern de sòviets, han de ser els sòviets, és a dir, aquestes associacions, les que a nivell local i a nivell més general governin, manin, i per tant és el poble el que està manant, el poble el que està decidint, i han de signar, i així ho faran també, la pau amb Alemanya. Aquest tractat de pau és el de Brest-Litovsk, que ja vam estudiar quan veiem la Primera Guerra Mundial. Efectivament, Lenin crea un govern obrer, Lenin és ajudat en aquest govern per Trotsky i per Stalin, i convoca unes eleccions. Ha agafat el poder, l'ha agafat per la força, ara vol ser un governant legítim, llavors convoca eleccions. El que passa és que aquestes eleccions els bolxevics les perden. Només obtenen una quarta part dels vots. Què fa Lenin? Bueno, com faran d'altres. Dissol la Duma, dissol el Parlament, per tant es torna dictador i agafa ell el poder. Entenc que això és pel bé del país. Mireu, com que queden unes quantes coses per explicar, pararem el vídeo aquí. Veig que Abril. Vinga, ja acabo. Si heu vist el vídeo fins aquí, avui farem una espècie de debat. Vull que escriviu en el comentari si esteu més d'acord amb Trotsky o amb Stalin. Poseu, m'agrada més Trotsky, m'agrada més Stalin. En el proper vídeo continuarem. Doncs vinga, nois i noies, fins aviat.